Dijous haurem de parlar de circ perquè comença el Trapezi de Reus, però avui tancarem edició amb l'única companyia que manté una programació de circ estable al Camp de Tarragona. Es tracta de la companyia Passabarret, que durant 2 mesos porta l'espectacle a la carpa que té instal·lada a Valls. Fins demà, que acabin de passar un bon dia. Un bon circ ha de tenir carpa i esta es mantindrà plantada a Valls prop de 2 mesos. La companyia Passabarret ha organitzat de nou una programació estable, amb espectacles que van més enllà del circ convencional. Sí, és cert que en moltes ocasions determinats estils de circ poden haver fet o donat una imatge del sector que no és la que ha de ser, però el circ és una art d'arts, és un art constant, són propostes molt innovadores i que trenquen molt, i és una mica el que nosaltres volem oferir. Soy el Capitán Maravilla, soy un superhéroe y he venido aquí a hacer un super espectáculo de malabares. Pretén ser un superheroi, però en realitat l'únic poder que té és fer riure a menuts i grans. El Capitán Maravilla és un dels 8 espectacles que desfilaran per la carpa vallenca cada diumenge fins el 9 de juny.